Dit això, benvingudes i benvinguts a la commemoració de la Diada Nacional de Catalunya que aquest diumenge, farà 40 anys, es va celebrar en aquesta mateixa plaça. Gràcies per ser-hi a veïns i veïnes, a regidors, regidores, alcaldes i alcaldesses, vinguts de la ciutat, de la comarca i d'altres indrets del país. Gràcies diputats i diputades al Parlament de Catalunya i al Congreso i especialment al company diputat de Vés per Mallorca, que deixeu-ho dir, té un plus d'esforç important per ser avui aquí i ens fa molt feliços que hi siguis. I per descomptat, salutació i agraïment especial als representants dels partits polítics, als sindicats i les entitats de la societat civil de Sant Boi, la comarca i el país, que heu volgut acompanyar-nos en aquest acte que, per nosaltres, té una gran transcendència i significació política. Gràcies a tot cor i, sisplau, doneu-vos un fort aplaudiment a vosaltres mateixos. Com sabeu, aquest és un acte impulsat per les seccions locals dels tres partits que el coorganitzem, Esquerra Republicana de Catalunya, la Candidatura d'Unitat Popular i Podem. Tres forces polítiques que compartim molts elements en política econòmica, social i de radicalitat democràtica a tots els nivells i que a nivell local especialment tenim una dinàmica de treball conjunt molt estreta com a oposició al govern de la ciutat des de l'espai polític de l'esquerra. És per aquestes sinergies amb les que fa temps que treballem i gràcies als espais d'acció política que compartim a dins i a fora de les institucions que vam decidir coorganitzar aquest acte. Un acte que no vol ser només de record històric, sinó també de projecció cap al futur que tenim al davant. Tot i que no és el meu paper fer un discurs polític, sí que m'agradaria apuntar alguna idea que considero important més enllà de complir amb el meu paper de conductor i per tant, doncs, ja que sóc aquí i ningú vindrà a fer-me fora, doncs em prendré la llicència de fer-ho. Aquests dies, rellegint el discurs del traspassat recentment, malauradament, en Jordi Carbonell, que aquell discurs que va fer en aquesta dia del 76, hi ha hagut una idea que m'ha anat rondant pel cap, de manera insistent. Una idea que crec que pot respondre molt bé al moment actual i també inspirar les tres forces polítiques que avui impulsem aquest acte. No parlo de la frase que encapçalava el cartell de l'acte, aquella de que la prudència no ens faci traïdors, ni tampoc d'enumerar les reclamacions que s'havien consensuat en el si de l'Assemblea de Catalunya. En aquella diada, intervenint en nom de la dita assemblea, en Jordi Carbonell pronunciava: «Volem democràcia real, que permeti als interessos populars de fer-se valer dins d'una pluralitat d'opcions polítiques. No volem reforma, volem ruptura per establir l'ordre veritable, l'ordre democràtic». És ben evident, per la convulsió política i social que vivim al nostre país des de fa ja uns quants anys, que els pactes de la transició no van a complir amb aquell objectiu. I també és ben cert que si hi ha una cosa que segur que compartim les tres forces polítiques que han tirat endavant aquest acte, és el fet de perseguir una democràcia real que permeti als interessos populars de fer-se valer. Sí, volem ruptura amb el règim del 78, aquell que va frustrar els anhels de bona part de la ciutadania que s'expressava aquí mateix fa 40 anys. Per descomptat que tenim tàctiques o fins i tot estratègies diferents per assolir-ho. Però volem acabar amb aquest règim de privilegis d'uns pocs per fer-ne un de nou en benefici de la immensa majoria de la població. Un nou règim al servei d'aquell som el 99% que es cridava a les places de tot el país ara fa uns anys arran del moviment del 15M, l'altre moviment social de masses que ha viscut país a banda, evidentment, del moviment independentista. Aquest segon, cal dir-ho, un moviment que ha sabut i pogut perdurar en el temps, que ha continuat eixamplant-se i empenyent cap a l'exercici de la plena sobirania per part de la ciutadania i les institucions del nostre país. És per aquest 99% que treballem tots plegats, com ho volien fer de ben segur els milers de persones que es van congregar en aquesta plaça fa 40 anys. En aquells moments, el clam popular en aquesta plaça era aquest. En 40 anys, les coses han canviat molt, com no podia ser d'una altra manera en una societat viva i activa com la nostra. Però tenim la sort que hi ha gent capaç de fer lectures en primera persona d'aquell moment i de vincular-les amb l'actualitat.